Joan Miró, carinyo? Aquest senyor? I què va fer aquest senyor? Fa molts quadres. Molts quadres. I quins colors són els més bonics? Blau. Els blaus? El blau? Hem après moltes coses del Joan Miró. Hem après que va néixer a Barcelona. I a Barcelona es va casar amb una senyora que es deia Pilar Juncosa. I amb aquesta senyora va tenir quantes filles? I com es deia la seva filla? Maria? Maria Dolors. I el Joan Miró hem après també que no només feia pintura, també feia escultures. Molt bé. I el Joan Miró treballava amb uns colors i amb unes formes. A veure, Lara, quin color treballava? Amb quin color treballava? Quin era aquest? Amb el blau. Amb el blau. Molt bé. Noa, quin color també utilitzava Joan Miró? El color? Digue-li, el color? Groc. Molt bé. Laura, quin més? El vermell. Molt bé. Vine, nen. Quin color treballava també? Amb quin color feia les pintures? El verd. Amb el color verd, molt bé. I quin més? Amb el negre. Amb el negre, molt bé, Carles. I el Joan Miró sempre... I el Joan Miró sempre treballava amb tres formes. Quina forma, Júlia? Què utilitzava? Les? Què utilitzava? Les ratlles. Les... Adrián, què més? Les rodones. Vine, Oriol. I què més feia? Feia moltes... Digue-li. Moltes estrelles. Moltes estrelles. Molt bé. Així no es pot dir. Aquest quadre es diu Dona, estrella i ocell i hem estudiat els colors. Aquest es diu Personatge davant del sol. Aquesta és una escultura que es diu Personatge. I aquest quadre, que està molt pintat amb color negre, es diu Gos bordant a la lluna. Com ho hem fet tan bé, farem un fort aplaudiment.